Resoldrem dubtes amb la secció que fem amb el Col·legi de Psicòlegs de Catalunya. Avui parlem amb la Raquel Duque, que és psicòloga general sanitària, psicòloga de l'esport i membre de la Junta Rectora de la Delegació Territorial de Tarragona del Col·legi Oficial de Psicòlegs de Catalunya. Raquel, molt bona tarda. Bona tarda. Què tal? Com esteu? Sabem o no sabem desconnectar? Gran pregunta. Jo crec que el que hem d'aprendre a fer és a plantejar-nos bé si el que hem de fer és connectar o desconnectar. Sí? Perquè jo estic una mica ja cansada de sentir la gent dient necessito desconnectar. Sí? I la reflexió que us llenço és què necessitem fer? Desconnectar o connectar realment? Perquè amb el dia a dia, amb l'estrès, amb les responsabilitats que tenim, amb la feina, ja estem prou desconnectats de lo que realment importa. I el que necessitem durant les vacances és connectar, però hem de saber amb què. Llavors, aquí ve l'exercici, no? de reflexió, de saber què necessito jo per estar bé, amb què necessito connectar per carregar piles. I aquesta és la proposta, fer aquest canvi de xip de no, el que estic és molt desconnectada, per això estic estressada, no? Per això tinc aquest punt d'ansietat o de malestar. I el que necessito fer és connectar. Connectar amb les coses importants, com us dic, no? Normalment les coses importants són senzilles i estan en el present. I a partir d'aquí cadascú ja s'ha de dissenyar la seva pròpia recepta. Jo ja començo a notar certs símptomes. Cansat, enfadat, m'ha picat tot, tinc descamació al cap. Aquests són alguns dels símptomes que ens diuen necessites unes vacances, necessites una desconnexió. Potser sí, no? Sí, tant que sí, tant que sí. El que passa és que, Toni, això no només ens passa quan s'aproximen les vacances. Potser sí que s'intensifica la sintomatologia perquè veiem molt a prop el període de descans. Però ja ho tenim aquí, però és una sintomatologia que probablement està present al llarg de les jornades de feina, al llarg de tot l'any. Llavors, això és un indicador, no?, de que hem de generar en el nostre dia a dia, o almenys en diferents moments al llarg de la setmana, espais per connectar, no?, per carregar les piles. I que les vacances no siguin una necessitat brutal i super mega urgent, no arriba tan apurats, no? Si anem connectant amb el que necessitem, amb el que ens carrega les piles un ratet cada dia, probablement arribarem a les vacances no tan apurats i, evidentment, sí que podrem gaudir d'aquestes coses, no?, que ens fan carregar les piles i connectar amb nosaltres mateixos, però d'una altra manera, no amb aquesta ansietat. A més, és que de vegades ens passa que arriben les vacances, desconnectem de la feina i et quedes amb un... i ara què? I ara què faig, no? Doncs per això és important tenir clar què és el que necessito jo. Sí? Què és el que em fa estar bé? Què em connecta amb mi mateix? Perquè el que necessito és connectar amb mi, no desconnectar. Necessito connectar amb mi mateixa. I també més descans i menys planificació, que hi ha alguns que diuen, doncs mira, el primer dia de vacances farem això, pujarem aquí dalt, anirem a la muntanya, el segon dia anirem a la platja, farem una ruta en bicicleta, tal... Potser descansar, no? Ens ho demana el cos, no? També. Això és superimportant. Jo a consulta em veig gent que em descriu un recull de sintomatologia superbèstia, no? I em diu, què em passa, Raquel? I moltes vegades t'ho asseguro que la resposta és, doncs jo crec que estàs cansat. Moltes vegades és això el que ens passa, no? No tens cap trastorn ni tens cap cosa greu. L'únic és que has de descansar, no? Has de trobar un moment per parar i per connectar amb tu i per reflexionar. I jo sempre faig la conya de, ei, un moment per estirar-te al sofà, mirar el sostre de color blanc i dir, estic viu, estic aquí. A veure com respiro, què sent el meu cos, què tinc al cap. Aquests moments els hem perdut. Per l'estrès del dia a dia, per l'exigència d'aquesta societat i perquè quan tenim un momentet per nosaltres, el que fem és connectar-nos al TikTok, a Netflix, no? O al que sigui.
perquè ens fa com una mica de por o de coseta, no? De connectar amb nosaltres i de vegades veiem algo nostre i és com, ui, fuig d'aquí, no? I et connectes a qualsevol cosa. I aquests moments d'estar amb tu, d'estar amb el present, de donar-te aquest espai per pensar, per sentir-te, són necessaris. Són imprescindibles, diria jo. Abans ho parlava amb l'Anna Plaça, l'altra presentadora del programa, que ha dit, aquest dematí m'he aixecat i he mirat a Twitter. És el primer que he fet. No! Abans de rentar-me les dents, abans d'estirar no sé què, he agafat el mòbil, l'he parat perquè estava sonant l'alarma i he mirat Twitter i he vist allò del Bola de Drac. Hem de saber desconnectar del mòbil? Hem de saber deixar-lo apagat? No mirar mails? No mirar WhatsApp? No mirar xarxes socials? O no mirar-lo només aixecar-nos, que és el que fem cada dia? Potser dir, primer esmorzo, miro els ocellets, parlo amb la meva parella i després un moment d'estoneta. Com ho podem fer, això? Doncs, sent disciplinats. No és tan difícil, no? I sabent que igual que ja organitzem altres coses en la nostra vida, doncs això és també important, que ho limitem. Perquè, si no, el mòbil és enormement addictiu, no? I ens xucla l'atenció i perdem l'oremus, no? Connectat constantment a aquest món virtual. Llavors, ho hem de limitar, i tant que sí. I, sobretot, els moments que hi dediquem, no? Per estar connectats a aquest món virtual, doncs que siguin, potser, en certa manera, sí que per distreure'ns, però un altre percentatge que siguin continguts que ens enriqueixin, no? Que no ens facin mal, perquè no tot el que veiem a internet és útil. Això també crec que ho hem de cuidar molt. Uh-huh. L'altre dia estava sopant amb uns amics i amb una parella d'amics i dic, ja estan aquí les vacances. I ell em va dir, per tu, perquè jo tinc a la canalla. Ai! També hem de saber desconnectar de la canalla o connectar amb la canalla i fer aquelles coses que durant el dia a dia potser no les fem, intentar connectar amb el nostre fill adolescent, que és complicat, etc, etc. Jo crec, Toni, que mira, una de les coses més difícils en aquesta vida és trobar el punt mig. Sí? No de... Evidentment que és recomanable, no? Que connectis amb els nens. De fet, és bo per ells i conseqüentment, per tu. Però també és molt important que et reservis un espai, no? Perquè tu, a part de ser pare, o a part de tenir aquesta responsabilitat, també tens altres necessitats a nivell individual. I si les desatens durant molt de temps, això passa factura. Entenc que quan un té canalla, evidentment, doncs el 80% del temps, o més o menys, no? Una mica més a dalt o més amunt, l'has de dedicar als fills, clar que sí, però és imprescindible que, jo què sé, després de sopar que diguis, aquest és el meu moment, sí? I ara me'l reservo i estaré mitja horeta aquí connectada amb mi, no? O de tant en tant sortiré a sopar amb els meus amics. O... Això és molt important, no oblidar-se de que tens diferents rols a la vida, clar que sí, i has d'atendre els teus fills, però també, en el meu cas, jo també sóc una dona, no? A part de poder ser mare, de poder ser filla i de ser el que sigui, també tinc altres necessitats, com a ésser humà, no? Uh-huh. Després ve el Pau Corbalan, ell se defineix com el hippie dels ODS, i potser això ho troba com molt hippie, però fer una mica de meditació, aturar aquells 6-8 minuts, controlats encara que siguin pel mòbil, de tancar els ulls i d'intentar desconnectar, també ens vindria molt i molt bé durant les vacances, i si ho estenem ja durant tot l'any, ja seria fantàstic, no? Clar, si establim aquest hàbit... Però és que no és fàcil, eh? La gent té com una idea molt... com molt estructurada, el que ha de ser la meditació i cadascú pot meditar a la seva manera, no? L'important és que trobis aquest moment per parar, per respirar, per fer-te conscient de tu, de les coses que tens pel cap. No cal deixar la ment en blanco, sí? Per dir,
Ja he meditat, perquè això és super mega difícil. Arribar al nirvana, arribar al nirvana és complicat. Això és molt complicat, però sí que, bueno, trobar la nostra manera de connectar i dedicar-nos, però sí, aquests 6 minuts, ja et dic, l'exemple que et posava abans, no? Potser no és meditar, és arribar a casa i abans que arribin els nens, estar 10 minuts al sofà respirant tranquil·lament, sense mirar el mòbil, sense posar la tele, sense cap estímul més que bueno, el que et dona el teu cos, no? I el que passa és que això no és fàcil tampoc, no? Perquè no estem acostumats a fer-ho. I el que no podem pretendre és aconseguir-ho així. Però hem d'insistir, ens hem d'acostumar a estar amb nosaltres mateixos, no? I a permetre doncs tot el que passa pel nostre cap, agafar una mica de distància, reflexionar. És important fer-ho. Per finalitzar, hi ha molta gent que diu si no marxo no són vacances, si no marxo fora no són vacances. Es pot desconnectar perfectament a la teva ciutat. Clar que sí, clar que sí. Sempre i quan tinguis en compte això, què és el que necessites tu per carregar piles? De fet, bueno, i això és... crec que ho sap tothom, de vegades descanses més estant aquí, no? A casa, sense viatjar, que quan te'n vas a l'altra punta del món. Perquè normalment els viatges que organitzem fora són molt intensos. Sí. El que he dit jo, allò de aquest dia visitarem això, aquest altre visitarem això, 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 això. Sí, sí, sí. Doncs, Això no es desconnecta, està clar. Ni connectar amb l'important. Raquel Duque, psicòloga general sanitària, psicòloga de l'esport i membre de la Junta Rectora de la Delegació Territorial de Tarragona del Col·legi Oficial de Psicòlegs de Catalunya. Moltíssimes gràcies per acompanyar-nos. També fer extensiu aquest agraïment a la delegació, Territorial de Tarragona del Col·legi Oficial de Psicòlegs que ens han acompanyat durant aquesta temporada. Una abraçada i a desconnectar o a connectar. Ah, això. Moltes gràcies. Una abraçada a vosaltres. Gràcies. Adéu.